a cercar esparis. Són això i anem a fer una truita per sopar. I a veure... Què és? Mira quin ull. I hi ha un mogolló. Tot això. Per aquí. Aquest. Otro. Y aquí hay otro. Cogido 3. Aquí hi ha més villeres. Aquí n'hi ha un altre. Sí, així. I dos. Aquests són els que hem agafat avui.